Per mi el cine i la vida és com algú que van molt de la mà, el cinema m'ajuda a entendre la vida, la vida està molt lligada al cinema, o sigui, visc pensant en cinema, també. De fet, jo mai pensava que dirigiria, o sigui, no em veia dirigint pel·lícules, em veia fent pel·lícules, doncs això que parlàvem abans, no? més diari, més personal, més en primera persona i, i d'acompanyar la vida, però no dirigir. Vaig néixer a Barcelona fa 23 anys. El juliol de l'any passat vaig marxar a Buenos Aires sola per filmar un diari. Per primera vegada em prenia un viatge no per conèixer un país diferent, sinó la recerca d'una vida lluny de casa. A través de la càmera volia enregistrar-la. I quan vaig començar a fer cinema, això, el 2005, que vaig fer aquesta peça, anava molt com per aquesta idea de diari, no?, de documentar el diari, de, de retratar experiències personals molt en primera persona. I era el punt de partida, dir, marxar lluny, i veure què passa. No? I aquesta primera pel·lícula era una mica com construir una vida lluny de casa teva, en una ciutat que no és la teva. Quan vaig fer manuscrit, de fet, una de les coses que em vaig adonar compte veient les imatges és lo tímida que arribava a ser, no? com, a, com a cineasta, sobretot, també com a persona. No? I al final, justament per això m'hi vaig quedar més temps a Buenos Aires, perquè el, tota aquesta primera experiència va ser molt des de la solitud. No? des de la solitud i des de l'admiració i com anar caçant coses de la ciutat, però amb una dificultat d'apropar-te a un nivell més personal, més relacional. No? I tot va començar per allà i, i va acabar, em vaig acabar enamorant de la ciutat de Buenos Aires, que em sembla com una ciutat fascinant a nivell cultural, és com molt rica, molt alegre, molt viva, molt passional. I, i és el que vaig buscar quan em vaig quedar. També amb cinema és molt difícil, i el cinema documental, com aproximar-te a algo cosa que per tu és desconegut. No? Potser també per això tiro molt per les històries personals, perquè tinc un canal allà emocional que m'hi permet apropar-me més fàcilment, però, però una mica Manuscrita de Ciutat parla d'aquesta impossibilitat. En la época más bonita ahí, eh? para el camp. Y luego, bueno, un poco más adelante ya empiezan a salir las amapolas entre el trigo. No veas qué bonitas. Clar, la història és una història de ficció, pura ficció, que no està basada en fets reals. Jo sempre dic potser en emocions reals, no? tant meves com de les protagonistes, que han anat donant-li profunditat a, a tot el que és la història per la que transiten, però després hi ha molt de documental en el sentit que la meva idea era no només explicar com la història d'un retorn, que seria ficció, sinó fer un retrat d'un espai i d'un mode de vida que desapareix i que jo conec des de molt petita no? i que vols retratar-lo abans que marxi. Les dues protagonistes, tant la Mònica com el personatge de Pilar, feien actrius no professionals, que era molt important que compartissin com moltíssimes coses amb els personatges. No? Llavors, clar, tenir una protagonista coreògrafa, si no ho era, era com una cosa molt estranya, i el mateix a una dona que viu en un poble, no? en una d'aquestes llogarets de Castilla, clar, de sobte posar una actriu a fer aquell paper també era molt estrany. No? Llavors, en ella es buscava molt la veritat de, dels personatges, i el fet de treballar amb actrius professionals com l'Helena Martín i l'Anna Fernández també feia que li donessin com aquella atenció a les escenes més dramàtiques, així, familiars hi havia un guió escrit, molt escrit, molt detallat, però en el moment de, de rodar, deixàvem davant de l'escena, tots teníem molt clar el que buscàvem dins de l'equip, i amb elles era, d'alguna manera, que elles trobessin el que estava escrit, però a la seva manera, i amb les seves paraules. Llavors treballàvem molt sobre atmòsferes, estats d'ànims, pautes, premisses prèvies, i ho anàvem construint juntes, molt en diàleg. Mm, I era bonic perquè moltes vegades coincidia amb el que estava escrit, el que passava, i altres no, i quan no coincidia realment hi havia alguna cosa que portaven elles que... que... com més de veritat, no? Potser, fins i tot. Amb l'Anna Faf, la muntadora, ens vam de cantar molt per una estructura poètica, basada en rimes i on els paisatges i els espais també juguen en relació a les emocions, per convertir la pel·li en una pel·lícula bastant sensorial. No? que és on volíem arribar, que, que la gent senti la pel·lícula més que que la pensi. El viento es fuerte, frío y seco, como el cerzo del pueblo. Sí, Duo funciona diguéssim com un díptic amb la primera. Cada una podrà ser autònoma, però recupero el personatge de la Mònica, la protagonista, ara argentina, amb una gira amb, amb la que és la seva parella des de fa 24 anys. No? Llavors, és bonic perquè si s'arriben a veure les dues es complementaran i hi haurà algo com de créixer juntes, però les podràs veure autònomament. Mm. Crec que amb Duo tanca un cicle vital i cinematogràfic i, i em permetrà això obrir altres cicles eh, tant de llenguatge cinematogràfic com vital. No? Eh, ara, pensar en no tornar a filmar a Argentina se'n fa difícil. Se'n fa difícil. Llavors suposo que en algun moment hi tornaré, però és difícil preveure no? què passarà amb els anys. També els processos cinematogràfics són tan llargs que quan acabes una pel·lícula ets una altra persona, no? Han passat molts anys i ets una altra. Llavors, preveure d'aquí cinc anys, posem, què, què serà de, de tu i del teu cinema és difícil.